com a poeta, he tingut la sort de veure compartits els meus sentiments, les meves afeccions i les meves ràbies per una quantitat de lectors que jo mateix desconec. Ja no vull fer versos bonics, elaborats com un joiell. Un poeta que no és més que un simple que practicant de la darrera de les arts pobres. Que no veu la meva cometa, no veu, que jo també hi crec, però no creu-hi. Glòria de Salamina, vermella en el mar, a l'aurora. Em sembla de veure en el meu visitant una tendència a deixar caure les parpelles superiors. Ara bé, va allò. Melodiosos de mots rics i relligats amb fils antics de pell de verga de porcell. Mots, la meva veu assedegada us fa plen. Si m'he permès de tancar els ulls, és per intentar de veure millor el que em diu. Però és que és molt gros tot això que s'ha passat. El papa té un èxit, aquests grans enemics que tenim, sinó l'humanitat. Què serà l'humanitat? Però no per culpa nostra, sinó per culpa de les forces del poder. Si en el meu cos carnal solament un triomf inefable... Demano la paraula prèvia per dir, i que d'un cop se sàpiga, que jo sóc jo. Típics de concos de peus plans. Quan on comença el poema, la seva inspiració ja minva. D'ocellets. Podríem especular foscament amb idees i amb imatges abstractes. Crea dissenys de cendrer i així també fotrà escultura. Ara bé, va allò. De cop, em sembla una rigor. Ja és hora que se sàpiga. Amb el colze damunt d'un braç de la poltrona, vaig tancar els ulls per un moment. Amb un sorneguer, amb clis el gall d'indi i l'ana. Déu contra els déus, el meu Déu. Tota la nit, dintre mos ulls oberts, estels inerts, a llunes foses. Una poesia no hermètica, ni sàvia, sempre més o menys ni preciosa. Jo i qui no em deixa, fins són. Demano la paraula prèvia per dir... La vergonya em puny. El dolor m'acuita. On és Manissaga? Temps ha que fou cuita, assaonar el brou, informar la truita i a la masovera reportar mans sou. Així s'agrestaven i amagaven l'ou.